donat per l'edat. Un té un currículum dilatat que va començar, com tots, en els 20 anys i no ha parat, però res més, no té més transcendència. Jo he estat en grups, quasi bé tots els que a Menorca han fet alguna cosa de cançó popular i de moltes altres tipus de cançó, però bueno, vas haver estat entreginada, vas haver acompanyat molt d'anys altres cantants. A Menorca durant molt d'anys, per sort meva, malauradament pels altres, l'únic contrabaixista que he hagut estat jo durant 20 anys. És qui volia un contrabaixista me cridava jo. Joana Pons, Maria Àngels Gornés de Ciutadella, Natàlia Sans de Fornells, etc. Dilatada amb aquest aspecte podríem dir que sí, però tampoc no té més. I ara amb el Bastió, encantat de la vida a part, ajudant i col·laborant amb el que es fa ara, perquè no podem quedar. Bé que som antics i teníem una tradició nostra, que jo tinc un currículum, el currículum al final no serveix per res, no? Bueno, jo he fet un pot de tot, he tocat molt de clàssic, amb orquestres de corda, molt barroc, he tocat òpera, he tocat sarsuela, he dirigit bandes de música, he tocat en bandes de música, he acompanyat cantants, he fet una mica de la música. Ja per fer he tingut grups de música que anaven a les Rebelles i a la costa, com deies, a Catalunya, a tocar per els hotels, música que jo en dic alimentària, no? He fet un pot de tot, perquè els puestos petits, si no fas un pot de tot, quedes parat.